L'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau és un centre d'alta complexitat amb més de 6 segles d'existència. El patronat de la Fundació de Gestió Sanitària de l'Hospital és el seu màxim òrgan de govern i està format per un representant de l'Ajuntament de Barcelona, un del capítol catedralici i 3 de la Generalitat de Catalunya. Des de la beneficència medieval fins al model assistencial actual, ha canviat en diverses ocasions d'ubicació. Sant Pau ha estat considerat històricament l'hospital de la ciutat i en cada etapa ha sabut transformar-se per respondre a les necessitats assistencials i reptes que se li plantejaven. L'Hospital de la Santa Creu neix l'any 1401 amb la fusió dels 6 hospitals que hi havia aleshores a Barcelona i es trasllada a un edifici més gran, clar exemple del gòtic civil català. Gràcies al llegat del banquer Pau Gil, el 1902 l'Hospital de la Santa Creu canvia d'ubicació, afegeix Sant Pau al seu nom en honor al seu benefactor i es trasllada als nous edificis ideats per l'arquitecte Lluís Domènech i Muntaner, a l'actual recinte modernista de Sant Pau, Patrimoni Mundial de la UNESCO. L'actual hospital es va inaugurar el 2009 per donar resposta a les noves necessitats sanitàries del segle XXI. Ubicat a la cantonada dels carrers Mas Casanovas i Sant Quintí i format per 5 dits quasi independents que s'uneixen en un gran vestíbul que redistribueix les circulacions i relaciona tot el recinte hospitalari. Sant Pau, més de 600 anys d'història dedicats a l'assistència, la recerca i la docència. Un hospital modern, competitiu i dinàmic, compromès amb el seu entorn i orientat a les persones.